Ripoll s'ha compromès a ser una vila inclusiva. A instàncies del grup municipal d'Esquerra, el consistori treballarà perquè tots els parcs del poble siguin accessibles. La voluntat és que tots els infants disposin d'un lloc d'esbarjo i s'hi sentin integrats. S'hauran d'adaptar progressivament, tot i que en un any n'hi ha d'haver un amb aquestes característiques. Un parc inclusiu és aquell en què tot el parc està disponible per tothom, perquè els infants amb mobilitat reduïda i els que no, pues, convisquin i puguin participar conjuntament en el parc. Per fer-ho possible, prèviament s'haurà de consultar entitats i associacions per tal que s'adecuïn a les seves necessitats. Hi ha entitats a les quals ens poden col·laborar en aquest sentit, per tant, el que farem és demanar-los que mostrin la seva opinió i tota la seva experiència a l'hora de tirar un projecte nou o substituir un parc actual. Des de l'equip de govern, total suport a la iniciativa. Tot i això, es va recordar que en els últims anys s'ha treballat per suprimir barreres arquitectòniques i millorar-ne l'accessibilitat. A més, a petició de Fem Ripoll, s'han instal·lat jocs adaptats en diferents centres escolars de la vila. Satisfeta perquè finalment hagi estat un compromís que hem pres tot el plenari. És una qüestió que jo ja reivindicava des de fa temps. I ara és un compromís que ha pres el ple, iniciativa d'Esquerra, molt, molt satisfeta. Amb aquesta iniciativa es volen crear espais solidaris on es fomenti l'amistat i la companyonia. Espais no només importants per als nens, sinó també pels familiars dels joves.